El campus de la Universitat de les Illes Balears està ubicat als peus de la Serra de Tramuntana, declarada Patrimoni de la Humanitat. La UIB té una elevada connectivitat en les principals capitals europees i es troba a 15 minuts de les platges més idíl·liques de la Mediterrània. Avalada per més de 35 anys d'experiència acadèmica, juntament amb les seus de Menorca, Eivissa i Formentera, la UIB ha aconseguit situar-se en els primers llocs dels rànquings universitaris. Som una de les universitats més destacades d'Espanya en docència i investigació. Excel·lim per la qualitat de la nostra producció científica. A Europa, hem assolit les primeres posicions en investigació turística. Apostant per la innovació, el desenvolupament tecnològic i la internacionalització dels nostres estudis. Al voltant de 18.500 estudiants trien anualment la Universitat de les Illes Balears. Una educació basada en l'excel·lència, en què els professors transfereixen el seu coneixement en un continu compromís amb la societat, amb la qual comparteixen els resultats de les seves recerques. Una universitat arrelada al territori, tant culturalment com lingüísticament. Per mi les illes són un lloc privilegiat per viure, per estudiar, per desenvolupar-se com a persona i professionalment, és que ho tenen tot. Doncs els meus estudis van ser en l'àmbit tecnològic i la veritat és que m'ha sorprendre gratament el seu nivell i exigència. Study at the UIB was great for me. It helped me learn how to do things and become a better professional. A mí lo que más me gustó es lo bien que me trataron los profesores y todo el personal de la universidad. Aquí todos los alumnos éramos iguales. Recordes l'any d'estudiant amb molt d'afecte. De fet, els meus millors amics són d'aquella època. My years at the UIB were really intense, and I would say pretty successful as well, according to how everything has gone till then. Estic d'acord, haver estudiat a la UIB va ser una bona elecció. La UIB és formada per 8 facultats i una escola politècnica superior, un campus a Mallorca i seus a Menorca, a Eivissa i Formentera. Perquè som palanca de progrés, la Universitat de les Illes Balears desenvolupa una àmplia oferta acadèmica. Els titulats de la Universitat de les Illes Balears figuren entre els que troben feina amb més rapidesa i amb accés a nivells més qualificats. Per a nosaltres, aprendre i compartir no té fronteres, perquè som la Universitat de les Persones. A la UIB, pensem en tu les 24 hores del dia. Hem creat una ciutat feta a la mida dels nostres alumnes, que ofereix tot tipus de serveis. Una universitat que construïm entre tots. On l'esport ocupa també un lloc privilegiat. A més, tenim una àmplia oferta d'activitats culturals de suport i una atenció docent a qualsevol centre d'interès de les illes. A la UIB, el balanç
sempre serà positiu. Perquè tots som UIB.